policia, saps? No cregues tu que... Ja la policia us ha... Anem. Aneu, aneu. Ai, que vindrà el canviaria allà. Tere, si vol atiar, agarra un ramet de... Tere, si vol atiar un ramet de... Què vols? Que m'apagas un ramet d'immaculada. Sembla la gràcia. Una ulla i un creu. Sense la que no n'hi ha per això, mireu la seva gràcia. Volies tu que li estovara la... I se transa...